volem anar junts, hem preparat un equip de persones preparades, valentes i decidides a donar el millor de nosaltres mateixos. Persones valorades pel que som i no per la nostra procedència. Gent que desitgem demostrar l'estima que tenim als nostres pobles, Peralada i Vilanova. Gent que volem treballar per tothom, gent que volem anar endavant i que junts ho farem possible. Tot seguit us presentarem els candidats i candidates d'aquesta llista. Pere Torrent, el nostre candidat a l'alcaldia, treballa com a programador informàtic al grup Peralada, és l'alcalde de Peralada, com bé sabeu, des de l'any 2007. Actualment és responsable de les àrees d'esports, governació, urbanisme, comunicació, serveis i règim intern. Número 2, la Rosa Cortada. La Rosa és mestra d'infantil i de primària i forma part de la colla gegantera de Peralada i és membre fundadora del Club Patí Esport Peralada. Va entrar en política l'any 2015 i actualment és la primera tinent d'alcalde i responsable de les àrees de cultura, ensenyament i també presidenta del Consell de Sant Domènec. El número 3 ja el coneixeu, no? No sé. L'any 2015 vaig entrar a formar part de l'equip del Centre de Turisme de Sant Domènec i des del 2011 gestiono la dinamització cultural del municipi. A nivell associatiu, sóc el delegat comarcal del Foment de les Tradicions Catalanes i també membre fundador de l'Associació de Joves del municipi i de la Colla Gegantera de Peralada. Número 4, presentem a l'Ernest Precorona. Treballa en el sector immobiliari i també és emprenedor de diversos projectes. La seva activitat política va començar a les eleccions municipals del 2003. Des de fa 4 anys és el president de la comunitat de veïns del Club de Golf Peralada. Número 5, l'Aina Cabello Palaí. L'Aina és educadora social, implicada en el teixit associatiu, juvenil i cultural del municipi. Va presidir l'Associació de Joves. També va ser membre del Consell de Sant Domènec. Actualment treballa d'educadora social a Càritas i és grellera també de la colla gegantera de Peralada. Número 6, en Josep Tor. En Josep actualment és jubilat. És informàtic de professió i l'ha portat a ser cap i membre directiu de diversos equips d'informàtica en reconegudes empreses. Acabada la seva etapa al món d'informàtica, es va incorporar en el món local de Peralada, primer gestionant el dia a dia del pavelló municipal d'esports i després gestionant la societat esportiva, recreativa i cultural de Peralada. Número 7, en David Vigues. En David és graduat en Ciències de l'Activitat Física i de l'Esport i treballa com a futbolista semiprofessional al Club de Futbol Llagostera. El 8, la Lourdes Carreras. La Lourdes és economista i veïna de Vilanova. Col·labora habitualment en els actes festius de Vilanova de la Muga i és una de les fundadores de la Fira del Clown. Actualment és la segona tinent d'alcalde de l'Ajuntament i regidora de Vilanova de la Muga, Hisenda i Patrimoni. El número 8, en Pere Carbó, treballa com a empleat de banca, és col·laborador actiu del Club de Futbol de Peralada i també ha format part del Consell Escolar de l'Escola Ramon Muntaner. L'Andreu Faro és agent immobiliari. La seva activitat política va començar l'any 2007 i també ha participat en les candidatures del 2011 i 2015. En Joan Padern és llicenciat en Geografia per la Universitat de Girona, treballa com a administratiu al grup Peralada i col·labora activament en moltes activitats del municipi. És greller també de la colla gegantera de Peralada i un amant de l'esport. En Xavier Capellera és empresari. Va ser primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Peralada i regidor de Governació en els anys 1999 al 2003. És el fundador del Club d'Escacs Peralada. Número 13 tenim en Josep Alegrí, treballa com a arquitecte tècnic municipal, ha format part de la candidatura del 2007, 2011 i també 2015. Va ser president del Club de Bàsquet Albera Peralada i és greller també de la colla gegantera del municipi. Podem muntar una orquestra, com el creiés. L'Eduard Planes. L'Eduard Planes és emprenedor del sector de l'imatge, la comunicació i la tecnologia en entorns digitals. L'Eduard, des del 2002, ha estat vinculat a l'entorn digital de l'Ajuntament de Peralada, amb la seva col·laboració en la creació de la primera pàgina web municipal. Número 15, en Xavier. Tots els que feu esport suposo que el coneixeu, eh? En Xavier va estudiar Ciències de l'Activitat Física i de l'Esport,
Actualment és el tècnic responsable del Pavelló Municipal d'Esports de Peralada i forma part també de l'Associació de Joves del Municipi i del Centre Excursionista. El número 16, l'Amelia González, és tècnica en Administració d'Empreses, ha treballat de responsable de recursos humans en una empresa argentina i fa 15 anys que treballa de copista en una notaria de la comarca. Número 17, en Miquel Font, és mecànic de professió, col·labora activament amb molts actes culturals i esportius del municipi i és membre fundador de la Colla Gegantera de Peralada. Ha estat un dels impulsors de la cursa BTT Peralada-Peralada i de la reactivació del centre excursionista. El número 18, tenim en Joan Cros, és empresari i propietari d'una explotació familiar agrària. La seva activitat política va començar a les eleccions del 2003, presentant-se a la llista de la candidatura independent UIP. Des de l'any 2011 és regidor i ha gestionat les àrees d'agricultura, medi ambient i sanitat de l'Ajuntament. I el número 19, en Joan Itxar Romagosa. En Joan és gerent d'una empresa familiar que es dedica a la producció i comercialització de plantes. Va ser regidor de l'Ajuntament dels anys 2007 al 2015, gestionant les àrees d'agricultura, medi ambient i promoció econòmica. Primer de tot, i abans de presentar-vos algunes de les propostes del nostre programa de govern, us faran un resum de la feina feta als membres de l'actual equip de govern de Peralada. Si ens poden acompanyar. Bé, bona tarda. Ja veieu que amb aquest equip que tenim, amb els que m'han acompanyat aquests anys i els que tenim pels anys venidors, tenim feina molta i l'èxit esperem que tinguem similar al que hem tingut aquests 4 anys passats. Vull agrair a tots els companys que estan aquí, les 19 persones que heu pogut veure, i també a tots els que ens han acompanyat i que no estan aquí, que ens acompanyen habitualment a les reunions de treball que fem, que amb aquestes reunions que fem anem confeccionant aquests programes, aquest llibret que us repartirem a casa vostra, ara no l'hem repartit. Potser no tots ho teniu a casa vostra perquè estem repartint i no haurà arribat a tothom, però entre demà, dilluns, dimarts, dimecres tindreu el llibret amb les paperetes perquè ens vingueu a votar, que d'això es tracta, que ens vingueu a votar vosaltres i tots els que pugueu fer venir a votar perquè necessitem l'ajut de tothom, i ara hem deixat uns programes al darrere que els podeu agafar si podeu anar mirant el que hi ha. El programa és un nostre compromís, i això queda molt bé quan escrius frases molt maques, però és un compromís i intentem complir-lo. I ara el que volem fer és explicar el que hem anat fent, que si teniu el llibret de fa 4 anys, veureu que molt bona part del que vam dir ho hem pogut fer. I el que no hem pogut fer, unes coses les incorporem en aquest, perquè sabem que s'han de fer i són necessàries, i la nostra eina de treball, i vosaltres la tenim a les vostres mans. Com a feina feta, era una mica ràpid perquè hi ha moltes diapositives, hi ha coses que ni jo mateix me'n recordava que eren d'aquests 4 anys, perquè el temps passa molt de pressa, però en el 2015 vam arreglar el carrer Alargaries a l'hospital, que era un altre cop al carrer Hospital, si us en recordeu, doncs es va pavimentar i és un dels carrers que ha quedat millor del poble quan en l'execució. El carrer de la Bloca va canviar el sanejament, el carrer del Relliquer van fer aquest carrer pels vianants, que era una demanda, perdó, era una demanda dels veïns de la zona, hi ha uns 30 pisos i molts nens van a l'escola, es va fer aquest camí perquè es pogués passar i aquí es va fer un pas de vianants. Aquestes obres les heu vist, les heu patit, és el carrer Sant Joan, de l'antiga llibreria fins a l'entrada del Carme, davant de Can Taula, que van durar, el que van durar no van durar tant com les de sota muralla, tampoc se'n falta. Vam fer aquesta aquesta marquesina, amb l'idea que això fos sempre la imatge que hi hagués de Peralada i no que dependés doncs, si es posava un parasol o qualsevol altre element igual. Això és el passatge de Sant Joan, aquest era un carrer que estava molt malament, un tros molt petitet, però el vam arreglar. Vam fer això en el CAP, si us recordem, que també l'heu vist, que era us va fer un pla que marcava tots aquells punts que eren perillosos i es va fer doncs, aquest pas elevat i es va marcar doncs, per seguretat. I la veritat és que el nostre temps ha quedat molt bé. El carrer Comte Savallà es va asfaltar tot,
Això és de carreteres de la Generalitat, però aquesta part d'aquí, que és tot el sanejament nou, perdó, tota l'aigua, la portada d'aigua nova, que es va fent aquí. Com sabeu, el tema de l'aigua ha sigut un problema, que després en les propostes us explicarem com estem treballant per resoldre-ho. El cafè del centre i les sales va fer també el 2015. Es va començar l'esquí del 2015 i es va acabar al final del 2015. Es va canviar, si ho recordeu, tot el paviment, els lavabos, es va posar parquetes, mireu, o sigui, aquest ja que arribés i ningú se'n recordava, que era aquest format del cafè del centre. Més imatges del cafè del centre, la terrassa, la sala, es va tenir que unifugar, es va tenir que treure tota la fusteria que hi havia. Es van crear aquests dos punts, aquests dos espais, que són els punts d'informació. La veritat és que ens dona solucions, ho havíem fet una cursa i aquest club l'hem utilitzat. Aquest és l'obra, diguéssim, que ens porta més mal de caps, el sota muralla, si tots hi heu passat, l'empresa doncs, va al ritme que va, planta els arbres de la manera dels plantes, que es cauen i bueno, doncs, per nosaltres és un mal de cap, és una de les coses dolentes de governar, no? Trobes amb aquests problemes, doncs els resols com vols. Aquí perquè sortirà els arbres i també aprofito després volem una altra diapositiva, que aquesta màquina la vam comprar doncs, en aquest mandat. Ara tenim una màquina molt vella, que perquè duri més ens la paguem poc, i aquesta d'aquí doncs, ja se l'utilitzem més. Una imatge més del carreret del sota muralla, si tots crec que esteu assabentats, un sol sentit, i aquí en el munyidor vam adquirir aquests horts, se'n van adquirir dos i dos més es van expropiar, i aquí es farà un aparcament per uns 60 vehicles. A nivell del camí, a nivell dels horts, perdó, perquè segons els tècnics ens van dir, doncs millor fer això per no pujar-los a aquest nivell perquè els podrien perjudicar com vingués una aigua, podrien perjudicar els horts existents. Una altra imatge del bullidor. Això podria ser gaire conegut, aquí era conegut popularment com el paller del Xeri, i aquí tenim, això és un tros de muralla, la torrassa, això era l'imatge diguéssim original, bueno, original, del segle XIX, imagino que al principi del XX, i el que en cultura vam mirar era posar-ho a la vista de manera que doncs, fos un element visible del cas de la muralla i hem de fer molt del passeig nou i fer una ruta que ens porten aquí, doncs posar això. Aquí s'ha assegurat el terraplè amb aquesta malla de coco i aquests uns espàrrecs, en principi ha d'anar a quedar verd amb un innocentre. Hem arreglat molts camins rurals, s'ha procurat, com s'ha dit, es diu també en el llibre, després heu de mirar-ho. Es procura que totes les masies que siguin properes i tots els nuclis habitats hi puguin accedir de manera còmoda amb un escal. Hi podeu davant o després, això en aquest cas és llum nova. Aquest és el de Sant Nazari, es va fer un tractament de triple rec asfàltic, que no és, o sigui, és molt més econòmic i ens permet fer molts més camins. Llavors, l'any passat, si no recordo mai, vam asfaltar amb aquest sistema uns 10 quilòmetres, tenim molts camins, doncs és una manera d'allargar i arribar com més llocs millor. Aquí es pot veure l'abans i després. Ara no està tan maco, això, perquè després es perd una grill i no està tan maco. Aquest és el de Sant Joan Sescoles i la Torre Marronau, aquí sol hi ha 5 quilòmetres, que és una de les parts més desconegudes del municipi, és quasi bé en la zona, però és aquí una zona d'aigua molls. La piscina municipal, regularment anem fent inversions, aquí es van arreglar els focus que feien les carrieres, van poder fer festes nocturnes, que bueno, és una demanda que hi havia, i es van mantinguent, es canvien el sistema de curació, aquest any posarem una escala perquè també és una demanda doncs, que la gent que té més problemes de mobilitat ens pugui baixar tranquil·lament. Vam fer l'Skate Park, amb la idea que els nens que saltaven a la plaça Gran i que això és el que un lloc d'esbarjo, encara pot tenir saltant, però ja, en principi, l'espai hi és. Salten menys, El camp de futbol doncs, tenim bueno, reformes habituals i constants. El parlar doncs, té estava sobre bé, sembla que baixarà, però en principi doncs, ha de tenir les instal·lacions en consonància, tampoc és la inversió que representa, però sempre vas intentant donar cobertura a aquestes necessitats, es va canviar la tanca perimetral,
es va ampliar la tribuna i el manteniment ja de per si és costós, no? I això és el camp de gespa artificial. Si veieu que era el camp, això era una inversió important, però totalment necessària. El camp estava en mal estat, sempre es tenia que ressemblar i un problema, i es va fer un camp de gespa artificial, perquè aquí l'imatge és el millor, i es veu el procediment, els pors, el terrafà i tal. Ara què tenim? Doncs tenim molt menys manteniment i tenim un camp que pot tenir molt més ús. I esperem que amb això el capítol d'inversions en el club de futbol, en el camp del futbol esportius, doncs es produirà molt. Aquí, penso que hi havia dit, s'han canviat les tanques, les xarxes. El pavelló, doncs el pavelló estem contents del seu funcionament, es va fer una plata que tenia les deficiències, amb l'ús. S'ha donat suport en els clubs que hi ha, el bàsquet, per exemple, no tenia marcador, o sigui, el pavelló es va equipar i hi havia el mínim, i mira que els clubs han anat creixent, doncs els anaven donant noves cistelles, els marcadors, el rendiment, el canvi de les, el marcament de les línies, i la veritat és que amb el patinatge, el bàsquet, hi ha les activitats que se fan, i el gimnàs té molt d'ús i estem satisfets. S'ha comprat un torn per la brigada, és un tals de maquinària, una moto pels vigilants, les compres de la cadeia, pàrquing d'autocaravanes, que l'Ernest ens farà després unes propostes al respecte. Era una idea que va sorgir en la preparació del programa passat. En principi són 6 autocaravanes, el que hi podem anar passa que ara sí, van creixent, llavors es mirarà de regular la d'una manera. Els cementiris tindran a fer un manteniment, es van arreglar molts nínxols, aquí la companya Maria José va fer una gran feina, i es van posar els columbaris i es va arreglar l'entrada de Vilanova. Vilanova es va netejar el riu, i aquí això ara es veu net. Es va treure terra, no tot el que ens van demanar, van intentar arreglar amb una subvenció aquest mur, no ens ho van deixar. Aquí la regidora, la Lourdes, estava sempre sobre el terreny. Aquí són més carrers de Vilanova, es va fer el manteniment com a tot arreu. I com a obra gran, el més visible, aquest és l'accés, diguem, sud, és l'accés, diguem, aquí seria Castelló, es va arreglar aquest passeig i es van posar també mesures de seguretat i aquest és l'acabat. És un passeig que era un carrer de camí rural i el que s'ha fet és una zona urbana, s'ha posat voreres, s'ha fet una plantació d'arbres, s'ha dignificat i s'ha arreglat el patiment. Amb els aiguats que van haver-hi el novembre, es va detectar que aquest mur estava cedint i llavors es va refer aquest mur. Hi ha la zona infantil, se les ha donat les coses, també era una actuació molt necessària. I aquesta poder és una de les que és més sorprenent que l'hagin pogut fer, perquè per una sèrie de circumstàncies van poder accedir a una subvenció de la Generalitat i es va poder fer una primera fase de restauració, que bueno, si t'ho expliquen ho veus, però si no, jo no hi entenia res, però quan t'ho expliquen dius, home, sí que és veritat, s'ha restaurat això, s'ha recuperat una part, i ara, aquest any, amb altres ajuts de la Diputació de la Generalitat i un conveni amb el bisbat, s'acabarà de fer i s'aprofita, us convido. Aquest any, fa 1000 anys que l'Església de Vilanova es va construir, es va fer, es va consagrar. Doncs, té una sèrie d'actes per commemorar-ho. Vam fer aquí el Montaner, doncs allà fem el mil·lenari. Recs se n'han netejat molts, això és un cost, regidor d'Agricultura i Lourdes, el de la Montserrada, el del Retorcidor, el de l'Agustits, el del Monagals, doncs un pivot de recs que feia molts anys que no es feia, la veritat és que quan hi ha un aiguat doncs es nota la millora. El pas fort de Vilanova també era una demanda que feia anys que es feia, la idea era fer el més alt, no ens van deixar, l'ACA no deixava, però es va alimentar i ara està òptim per passar. Altres coses, el Consell d'Infants, també es veiem compromet a fer-ho, els nens de l'escola treballen durant el curs tota una sèrie de propostes, la veritat és que amb molt d'encert ens van fer prova, la regidora ens ho podria explicar, o no ens allargaria massa, però la veritat és que ens van fer unes propostes i uns suggeriments que ens van fer pensar i dir, home, això seria una bona posició,
L'espai jove, la Mònica, la dispenso, que tenia que estar aquí però tenia una visita d'hora, m'ha dit que la dispensessin, suposo que arribarà una mica més tard. Ella era la responsable de joventut. El punt TIC és un punt informàtic que segurament no coneixeu, hi havia hagut cursos també per la gent gran, on s'ha actualitzat. S'ha fet un taller de grafitis, de pintura, que és com una pintura d'art. Ara recentment, tot i que ja s'havia carregat fa mig any, s'ha arreglat la zona de l'entorn del pavelló, que allò que estava en mal estat és escorrellat, i s'ha pavimentat, i es veu, s'ha fet una miqueta aquí, sempre s'hi feia una bassa, s'ha posat el desaigua, els fluvials, s'ha arreglat l'accés en el camp de futbol, que també era un problema, perquè sempre tenies que acabar gastant diners adequant-te, arreglant-te, i després era brut, i serien basses. Aquí la fleca, la part s'ha pavimentat, la part que es va deixar malament. Aquestes són camins, aquesta és la petita, crec. Són camins, que era d'una cosa. Feina en xarxa, una de les coses que li van prometre, que no van prometre, van dir que faríem en el programa, i això la Maria José ha estat cada setmana, almenys un dia, i sempre ha estat atent, i s'ha creat tot aquest programa per connectar les empreses del municipi i no del municipi, amb gent que buscava feina, assessorant-los doncs, en com es fa el currículum o en tot el que necessitessin. Una mena de guia que és important. Tradicions i festes, bé, tots sabeu, hi ha gent que es queixa que fem masses festes, però nosaltres pensem, i aquí el Miquel és un dels artífecs, i la Rosa i la Lourdes també, que això cohesiona un poble i llavors tenim moltes associacions que actuen i que treballen. Avui hem tingut una cursa que el mossèn s'ha enfadat perquè no ha pogut arribar a l'església a peu, sempre no molestes algú, però entenem que aquestes coses doncs, fan que parlar de Sant Parli i uneixen i la gent que col·labora sempre són gent del poble i no del poble. El concert de música d'aquí de Sant Domènec, us convido que vingui jo perquè a vegades són cursats en mèdics i hi ha poca gent. L'any passat anava bastant bé, la Fira de Mercadera, la trobada de pintors, els urbanes Keixers, el Covillatge, la Colla Gegantera, que cada festa doncs, és més gran perquè hi ha una colla molt, molt maca i que dinamitza molt, el Covillatge, l'Areu de Catalunya, el Malagón, l'Adrià, i el Malagón en sortia el nom, que se li va donar el claustre de bronze, el claustre de bronze de distinció que tenim doncs, per adquirir per gent o associacions que han contribuït d'alguna manera a parlar de doncs, les pàgines enllà del que és el bon i el municipi es va donar a la Coral de Parlada i en la Ladria en el curs de cuina, perdó, la mostra de cuina, el curs de cuina, que tots sabeu que l'hem passat en el centre perquè bueno, tenien que fer obres i la vam veure. I bueno, aquest any el curs el farem que coincideixi més o menys amb el mes d'octubre. La pleca de les Sardanes, també era una pleca que dona les gràcies a l'Associació de Jubilats i Exceptats de Marlada, perquè ells són oficialment qui ens ajuden a fer la plec i a darrere hi ha l'Ajuntament amb la Maria José que està a sobre de la plec sempre i aquest any es celebra el cinquantenari de l'Associació de Plecs, primer, que serà a l'Escala, que us convidem a anar-hi i segurament lògicament procurarem fer un autobús perquè tothom pugui participar, si tingués gust, a l'Empúries. L'Ajuntament d'Empúries. Festes de tradicions, la Rani, la Padelada, la Castanyada, això l'Ajuntament col·labora amb l'infraestructura, però són les associacions que ho fan, per tant, no sé si queda bé que ens posem, donem suport, però són ells qui ho fan, que quedi clar. Incivisme, també en parlarem després, no m'allargo. Hem fet tot el que hem volgut, bé, tot el que volgut, hem fet el que ens semblava que podíem fer perquè la gent complís, a vegades ho aconseguim i a vegades no. El punt de recàrrega dels vehicles elèctrics, davant del centre, bé, és una iniciativa que li demanàvem més, que gràcies per fer, la fibra òptica, no depèn de sortir de l'hora, ens volem telefònica, Movistar ho fa, i aquí tenim l'obertura del centre de dia, que aquest mes de març, per fi vam poder-ho fer. Hi ha una empresa que es diu Accent Social, que és la que ho gestiona, i l'Ajuntament doncs, hi ha posat l'edifici, tota l'obra i tot el mobiliari per començar. Estan sobre les 10 places i estan arrencant. Esperem nosaltres des de l'Ajuntament que ajudar amb el que sigui.
els que ho heu pogut veure, i si no, em donaré sempre que vulgui. I ara és quan explicaríem el programa de govern, que cada un de les noves gent que vindrà, estarà, que m'acompanyarà si sortim escollits, esperem que sí, explicarà doncs, una mica del que tenim en el llibre, perquè si no ens allargaria molt. No sé si m'allargaria molt ràpid o m'allargaria molt. Jo sí que m'agradaria, ja que tinc els meus companys aquí, i per això els vaig demanar i molt ràpid, si volien estar-hi, que per diverses circumstàncies no poden seguir, donar-los les gràcies, perquè que s'ho mereixen, segur que donar-los les gràcies de tota aquesta feina, que jo evidentment sóc una part, una sisena part de la feina que s'ha fet, i bueno, si us sembla, no sé si toca ara fer una molt fina, no? Els que som aquí, la Rosa i jo continuaríem amb número 1 i 2, la Lourdes, tot i que està al 8, tots sabem que té, bueno, ojalà passés un miracle i féssim molts i molts regidors, no? Però difícilment hi serà, i en Joan, ell va voler, o sigui, jo li vaig demanar i em va dir que era posa'm allò on vulguis, jo no podré ajudar com abans, però sí que estarà al nostre costat doncs, ajudant exactament com ara, amb tot el que ens domina, que és el món de la pagesia, el món rural, i sap exactament que sigui on són les peres. Que m'ha llegit, jo. No, no, espera, no. Bueno, la Maria José, per les circumstàncies no hi ha pogut de ser, però també sap que si vol pot col·laborar amb tot el que cregui convenient, igual que la Mònica, que no està aquí, igual que el Joan Itxar, que no oblidem, va començar el mandat, però que també per temes familiars i laborals no va poder, però sempre que el necessitem estar allà, ens assessora per tot el tema d'aquell domina més. I la Lourdes, ja ho he dit, ella, tot el que es diu nova, i el que és gent, o sigui, la Lourdes la coneixem perquè és la noia de Vilanova, però ella és molt més que la noia de Vilanova, perquè tot el tema d'Hisenda, que és molt complicat, tot el tema de... O sigui, m'ha ajudat moltíssim en tot. I llavors, jo ja sap que li estic molt agraït i em sap que jo no hi pugui continuar amb la primera línia, però ojalà passés un miracle i poguessis confirmar. Llavors, si tinguin un compromís, llavors li poseu-me allà on surti. Bueno, no la posem molt lluny, perquè ja sí. I bueno, dit això, callo i ara toca en Miquel, continua amb l'acte, nosaltres ens assentem i ja han sortit els meus companys nous per explicar aquestes coses. Bé, ens han posat el nivell molt alt, per aquests 4 anys. Tenim... Ara explicarem tots els nostres projectes. Bé, crec que comencem amb l'àrea de benestar social i gent gran i seguidament l'infància i joventut, que ens els exposarà l'Aina Cabello. És vetllar pel seu bon funcionament i perquè respongui a les necessitats reals del municipi. No? Llavors també, des de Benestar, tenim diversos convenis en l'àmbit social, per exemple amb el GIP Salut o amb serveis socials. Treballarem perquè segueixi sent així i per poder tenir els serveis necessaris en l'àmbit social. Després realitzem diferents activitats, diferents cursos, com per exemple els tallers de memòria, de noves tecnologies, d'idioma. Seguirem cap a aquesta direcció, estem oberts a noves aportacions, a nous interessos i també realitzem diferents xerrades
dirigides a diferents col·lectius i a diferents temàtiques per tal de, doncs, de poder donar resposta a diferents situacions, a situacions de risc. Després també des de l'Ajuntament es realitzen diverses col·laboracions amb diferents entitats o associacions. A nivell municipal ho hem fet i ho seguirem fent amb l'Associació de Jubilats i Accidentats per donar-nos tot el suport que necessitin. I a nivell comunitari es realitzen col·laboracions amb entitats del tercer sector, per exemple amb les recollides solidàries d'aliments o de roba. Tots som conscients de la importància de la supressió de les barreres arquitectòniques a nivell públic i des de l'Ajuntament, per tema legal, ja s'està fent. Però també hem de tenir en compte que a vegades ens afecta a nivell privat, no? A dintre casa. Llavors, s'ha considerat necessari i beneficiari poder assessorar els ciutadans de possibles subvencions i o ajudes econòmiques que els pot oferir l'administració. A vegades no ho coneixem, a vegades tenim la necessitat i no sabem com actuar, doncs us podeu adreçar a l'Ajuntament per rebre aquesta informació. Un dels nostres valors com a comunitat és la justícia social. I és per això que des de l'Ajuntament volem promoure, i de fet ja s'ha començat, una concessió d'ajuts econòmics puntuals per persones i o famílies en situació d'exclusió social o en risc de patir-ne. I finalment, la nostra utopia per aquest any serà poder treballar per veure la viabilitat de poder realitzar una residència per la gent gran. Com sabeu, acostuma a ser una iniciativa privada, però sí que és veritat que des de l'Ajuntament disposem dels espais, igual com hem fet amb el centre de dia, doncs podem mirar a veure si podria ser possible. Espera, que m'he acabat, eh? M'agradaria fer un apunt previ. Fins ara, aquesta àrea era simplement joventut. Hem valorat important que passi a ser infància i joventut. No és només els joves la part important o una part essencial del territori, sinó que també són els nostres nens i nenes. I algunes de les nostres propostes per aquesta àrea és primer adequar les instal·lacions de l'espai jove per tal que sigui un espai acollidor on tant els infants com els joves puguin gaudir d'activitats. Llavors, també pensem que hem de treballar la millora de la nostra comunicació, després se'n parlarà en l'apartat corresponent, perquè a vegades ens és difícil arribar a aquests joves, no? I treballarem molt amb el tema de les xarxes socials. A més, sempre tenim un teixit associatiu molt fort en aquest apartat. Ens toca col·laborar de la mà de l'Associació de Joves de Peralada, que tenim aquí una representació. Sempre estarem a la vostra disposició perquè necessiteu. I finalment, parlem de pressupostos participatius. Està de moda, pressupostos participatius, però són necessaris. Nosaltres pensem que sempre cal tenir en compte l'opinió de les persones i hem de treballar per tots els interessos. I amb els joves és important per poder arribar fins a ells, no? És per això que volem donar l'opció que siguin els propis joves els que decideixin a què o a quin tipus d'activitats han d'anar dirigit una part dels pressupostos de joventut. I ja està. Ja acabem. Ara és el torn de la Rosa Cortada, que ens explicarà l'àrea d'ensenyament, les propostes. Bona tarda a tothom. De l'àrea d'ensenyament, tot i que en el programa hi ha més punts, però ens hem volgut centrar en tres eixos principals, que són l'Institut de Secundària, el projecte intergeneracional, que és una novetat, i els casals d'estiu. Pel que fa a l'Institut, com ja sabeu, ja teníem en el programa anterior, doncs hem estat treballant a nivell del departament. Hi ha hagut doncs xerrades, comunicacions, emails, enviar projectes. De moment, doncs ara hi ha hagut una resposta negativa, però a nosaltres això no ens fa tirar enrere i continuarem insistint en la possibilitat de que en un futur, esperem que ben proper, doncs puguem tenir aquest institut doncs tan sol·licitat per la població
I això no ho vam fer només nosaltres directament des de l'Ajuntament, sí, com a Ajuntament doncs, on tindrà l'Escau l'Institut, però sinó treballar amb la comunitat educativa dels pobles doncs, veïns i les ampes de les escoles doncs, que estarien d'àrea d'influència. Continuarem insistint, els espais d'ensenyament SAP que estan a disposició i nosaltres els continuarem doncs, manifestant doncs, aquesta intenció. Després, la novetat doncs, aquest any és a partir també de benestar social, ens va sorgir doncs, una idea que ja que tenim el centre de dia, seria important doncs, crear vincles entre aquestes generacions, els més petits i les generacions més grans, que porten doncs, uns coneixements, unes experiències, unes vivències i interrelacionar-ho a través doncs, de l'escola i fer doncs, participar en activitats conjuntes. I després, doncs, tenim un actiu que crec que és important aquí al poble, que són els casals d'estiu. Ja sabeu que amb aquest darrer mandat doncs, vam instaurar també el casal jove i d'altres. I vam fer diferents petits canvis que ens van demanar les famílies, com ampliar l'horari, l'horari més que res les setmanes, des de juny a setembre, així cobrim totes les vacances escolars. També es fa per setmanes, perquè ens trobàvem doncs, que hi ha pares que dius que doncs, no em va bé la quinzena perquè just vaig de vacances. Ser més flexibles en aquest sentit. I realment doncs, és un casal que funciona molt bé, i crec que l'hem de potenciar i continuar amb la línia, però tot i així tenint en compte doncs, els desitjos dels participants, que són els que ens fan, doncs, que són els que el fan els usuaris i també les famílies doncs, hi tenen la seva, i mantenir les enquestes doncs, que fem amb les famílies i usuaris, que ens va molt bé doncs, per saber cap on hem d'anar i si continuem amb la bona línia i sabem els pros i contres que tenim. I pel que fa a les àrees d'ensenyament, tot i dir que continuem treballant amb l'escola, amb els projectes que té engegats i la llar d'infants doncs, amb la línia doncs, que venim seguint que tenim un actiu important amb la llar d'infants, que és el personal, la línia educativa i els espais que estan molt i molt bé. I per la meva part és tot. Gràcies. Ara en Pere ens explicarà les àrees d'urbanisme i patrimoni. Bé, era ràpid perquè si no... O sigui, llegiu amb deteniment el programa, però només quatre cosetes. Hi ha un programa de rehabilitació de façana que no us coneix, i seria desitjable doncs, que la gent s'animés a rehabilitar. Llavors, en aquest sentit, el carrer és molt maco si està les cases doncs, endreçades. Proposarem, o ja ho vam fer, en cas que hagués complit la subvenció, però continuem amb aquesta línia de manera que la gent s'animi a arreglar les cases i, en definitiva, el carrer i l'espai públic. L'enllumenat de carrers també, si ho veus, hem anat canviant diverses faroles per fer-les més eficients, per reduir al final la despesa i la contaminació lumínica, i llavors s'ha reduït la factura, no significativament, no sé si és la paraula, però s'ha reduït. Què més? Quan hi ha il·luminació, hem vist doncs, que hi ha nuclis urbans, hi ha nuclis urbans, però nuclis morals, com pot ser Olives, com pot ser Vallmomera, com pot ser la zona de Sant Joan Sescloses, no m'han recordat el color del dia, això. Sant Joan Sescloses, doncs la idea, com que és difícil fer arribar la llum allà, el que intentarem serà, ja he començat, de posar enllumenat en plaques solars, de tal manera que, com que tot el funcionant molts, que tenen diverses intensitats i tal, que aquests nuclis també tinguin una certa il·luminació, no serà de dia, però ho farem, doncs, primer vam intentar que si pogués arribar a asfaltar, aquest any ho hem fet, per exemple, a la zona d'Olives, a Can Carbó de les Olives, i ara el que volem és posar-hi doncs, enllumenat amb la solució solar. Nous projectes urbanístics, que això sí que està condicionat a obtenir subvencions o ajudes. Un dels que ja tenim més avançats, perquè el projecte està fet, es va presentar doncs, amb els veïns i falta que informin i s'enviï a patrimoni, cultura i tots aquests llocs, són l'arranjament dels carrers de la plaça de Rodona, Barceloneta,
passatge Montaner i passatge Montsaboneta. És a dir, tota la zona que queda asfaltada en aquell entorn, que és el que queda per arreglar d'aquests carrers. Què més? També hem posat en el programa que es mirarà de fer, almenys començar el projecte, els estudis, el carrer del Call i plaça Sant Antoni, que és el que falta, també en aquesta zona d'aquí, i després ja tot el que és l'Eixample, que seria Doctor Clos, Nou de Sant Joan i Requesens. Aquests també són asfaltats de l'època de Xavi Camallera, o sigui, per